Bon dia a tothom, moltíssimes gràcies per acudir a aquesta convocatòria de roda de premsa, a la qual m'acompanyen tres regidores de tres ajuntaments de Menorca. A la meva dreta, Laura Anglada, de l'Ajuntament de Ciutadella, regidora de Participació Ciutadana, Igualtat i Projecte de Ciutat. A l'esquerra, Nalaia Obrador, regidora d'Educació i Serveis Socials de Mó i regidora d'Educació de Ferreries, Maria Pons. El motiu d'aquesta roda de premsa és presentar-vos una iniciativa que és el primer any que la fem, però que us agradaria ja des d'ara que no fos fum de formatjada, que no fos el darrer any, sinó que sigui això, un començament. És la presentació de les activitats conjuntes entre els ajuntaments de Menorca i el Consell Insular per la celebració de tres diades socials del mes de novembre. Dia 20 de novembre és el Dia Mundial de la Infància, dit també Dia Internacional o Dia Universal pels Drets de la Infància. Dia 25 de novembre és el Dia Internacional per l'erradicació de la violència contra les dones i dia 30 de novembre és el Dia Internacional de la Ciutat Educadora. El Departament de Cultura i Educació del Consell Insular i els 8 ajuntaments, les regidories d'educació dels 8 ajuntaments, la veritat és que tenim una feina intensa de coordinació. Això no des d'ara, sinó des de fa molts anys. No? S'intenta treballar estretament per coordinar les accions en matèria de política educativa. La filosofia que compartim tots, i és una filosofia, jo diria, que va a més, que cada vegada la tenim més clara, és que l'educació no se redueix ni prop fer-hi a l'ensenyament reglat, en el que podríem dir concepte aula. Tot allò que fem educa i, per tant, les ciutats tenen vocació de convertir-se en ciutats en què tot allò que fan, tota aquella activitat social que duen a terme, sigui en ella mateixa educadora. A la pràctica, allò que fem el Consell i els ajuntaments, normalment a través d'una reunió bimestral de coordinació, en les regidories d'Educació i el Departament de Cultura i Educació del Consell, és coordinar les nostres accions perquè tinguin incidència social, perquè abastin l'àmbit insular, que allò que faci un ajuntament també pugui ser compartit o projectat per als altres ajuntaments o per al propi Consell. I cercant-se col·laboració mútua també, això és important, per tenir una sola veu com a menorquins, com a institucions de Menorca, davant l'administració educativa de la comunitat autònoma, davant l'Estat i davant qualsevol altra administració suprainsular, perquè, evidentment, el consens i anar junts ens dona força. Aquest treball compartit, històricament, a Menorca ha donat molt bons resultats. Menorca va ser en el seu moment pionera i continua sent-ho en educació d'adults, per exemple. Això és una circumstància reconeguda per la pròpia Conselleria d'Educació i si parlem d'un tema que ha tingut molta incidència al llarg d'aquest any, al llarg d'aquest curs polític, és l'educació 03. No? Les intencions que en el seu moment tenia el govern de les Illes Balears de regular les guarderies, de regular els centres que donen atenció a infants, però que no tenen una vocació educativa, això va generar una gran preocupació dins el col·lectiu 03 de Menorca. Immediatament aquesta facilitat de coordinació entre els 8 ajuntaments, el Consell Insular i el propi col·lectiu 03 ha fet que Menorca hagi pogut empènyer en el conjunt de les Illes Balears una línia de revisió d'aquestes intencions i la cosa s'ha pogut reencaminar. Com he dit en el principi, si l'educació és important per les nostres institucions, ho és especialment per quatre municipis, aquí n'hi ha tres de representats, i faltes Mercadal, que no han pogut venir, que estan dins la xarxa internacional de ciutats educadores. Aquests quatre municipis van proposar de fer alguna acció conjunta aquests quatre municipis amb el Consell, però precisament a la reunió que vam tenir amb els altres quatre ajuntaments que no formen part d'aquesta xarxa vam veure que allò era d'interès per tothom i que per tant tindria sentit fer una acció conjunta entorn al 30 de novembre, que és el Dia Internacional de la Ciutat Educadora. Però precisament d'aquella conversa em va sortir el que us he comentat al principi de tot, que el mes de novembre, els finals dels darrers 10 dies de novembre, són rics en diades. Dia 20 de novembre és Dia de la Infància, 25 de novembre Dia contra la Violència de Gènere, la Violència contra les Dones, i 30 de novembre Ciutat Educadora. I per tant, ens hem posat d'acord per fer un programa d'activitats una miqueta més ambiciós d'àmbit insular, que és el que teniu projectat a la pantalla, amb unes accions, amb unes activitats que ara les regidores us explicaran. I a part, evidentment, que cada ajuntament
entorn a aquestes tres diades pot tenir activitats pròpies, activitats diguem, estrictament d'àmbit municipal, però que aquest programa que vos presentam avui cobreix tota l'illa de Menorca i els 8 ajuntaments. Per tant, jo l'únic que faig és acabar agraint la feina que fan cada dia en el seu municipi, però agraint també aquesta visió de suma, de compartir, d'anar junts, perquè és evident que la unió fa la força i en aquest cas això ha tingut un resultat concret que, com he dit abans, ens agradaria a tots i a totes que tingués continuïtat a partir de l'any que ve. Jo passaré la paraula ara a Laura, m'agradaria que expliqués ella una mica més en detall què és el concepte aquest de ciutats educadores, que se mou dins d'aquest moviment, quina és la feina que feis. Gràcies. Bueno, bon dia a tothom. Com ha dit en Miquel Maria, hi ha quatre ciutats de Menorca que compartim una idea, i és que la ciutat, l'àmbit físic i l'àmbit social de la ciutat, educa les persones. Jo crec que totes aquelles persones que han format part d'una associació, que han participat en activitats que organitzen associacions tant esportives com culturals, socials, veïnals, si pensant bé, veurem que en la nostra vida hi hem tingut un pes molt important, perquè hem fomentat que fàgim amics, hem fomentat que tinguem valors, hem fomentat que generem o potenciem la solidaritat. Per tant, és un poc la visió de que, com deia ell, l'escola és un àmbit, però fora de l'escola, tot el que ens passa a les persones fora de l'escola també ens fa ser d'una manera o d'una altra. I això és el que nosaltres, com a municipis, volem fer reflexionar i volem posar en valor. Que no només les escoles ni els ajuntaments educam, tant si quiera, sinó que tot el que passa fora d'aquí és el que fa que les persones siguin com siguin. Però en aquest sentit, les associacions, entitats, hi tenen un paper molt important. Totes les activitats que organitzen de manera amb un gran esforç, amb voluntariat, amb solidaritat, és el que nosaltres també volem agrair i posar en valor, perquè tots, com deia, de petits, de joves, de grossos i de majors, participar en activitats que ens fan això, disfrutar de noves amistats, d'un creixement personal, de formar-nos com a persones. Aquest programa és això. Bé, volíem fer, sobretot, activitats que fossin d'abast de tota Menorca. Algunes estan ubicades, bueno, cadascuna es fa a un lloc diferent, però l'objectiu d'aquesta coordinació que hem fet enguany els quatre municipis, ciutats educadores amb el consell escolar, que també ens ha donat suport, era que ens intenció de posar a l'abast totes aquestes activitats per totes les ciutats de Menorca i tota la ciutadania. I bueno, sobretot es fer reflexionar de que les ciutats, tots hi tenim, amb aquesta educació tothom hi té una responsabilitat, que qualsevol acció, qualsevol actitud, qualsevol comportament que faguem, tot educa. Com vas dir, només anar en cotxe i com ens comportem anar en cotxe, és un valor que transmets en els qui te mira, no? I sense ser conscient estem transmetent un valor a uns altres, i simplement això, la ciutat educadora. Posar en valor que les ciutats, les parets, l'espai físic, però també el que feien les persones i el que els altres veuen, tot això educa. I en torn al programa, bueno, has d'explicar, acabada d'ells, ho volen explicar un poc més en detall, són, com han dit, activitats que estan obertes a tothom, hi ha activitats pensades de cara a les instituts més tancades, i d'altres obertes a la ciutadania, si ho volen explicar na Maria i na Laia. Bé, bon dia a tothom. Sí, nosaltres el que vam decidir va ser, independentment de la programació que cada ajuntament pugui tenir per celebrar en el marc d'aquests tres dies, dia 20 de novembre, 25 i 30, intentar incorporar una programació conjunta a tota Menorca i que pogués reforçar aquest concepte de ciutat educadora, no? Jo us explicaré concretament dia 25 de novembre, mos votam dia 20 de novembre, que és el dia cèlebre de la infància, i bueno, que en aquest cas, en el cas de m'ho presentam demà, cada ajuntament té una programació pròpia, i a més els ajuntaments que tenen Consell d'Infància van al Parlament com cada any a visitar i a fer la sessió parlamentària infantil. Dia 25 de novembre, en aquest cas és Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, hem programat una activitat o dues activitats amb una persona, en aquest cas és na Quica Fumero,
és una professora de secundària feminista i coeducadora que ens farà dues coses. En primer lloc, un taller Juan, Clara i el Enredo de l'Amor, destinat, dirigit a centres de secundària. En aquest cas faràs tres sessions, dia 20, 21 i 22, una zona de Llevant, una zona de Ponent i una altra que englobi els instituts de la zona centre. Val? És una activitat, un taller destinat als adolescents i un poc a posar, bueno, a discutir, parlar sobre el tema de l'amor i les dificultats que du a vegades. No? I després, l'altra part és una xerrada col·loqui oberta a la ciutadania, en aquest cas en format capvespre, i també tres sessions. Una és de 9 capvespre, en aquest cas a Ciutadella, una altra és 20 capvespre, en aquest cas a Mó, i una altra dia 21 capvespre, en aquest cas a Ferreries, en el centre sociocultural. L'idea és que aquí que Fumero, que és una professional que pensam que té un missatge molt interessant i que encaixa perfectament amb el concepte de ciutat educadora, trobàvem que Ferrer venia a Menorca i sobretot que fagués feina en públics diferents i ens interessava també que treballés i que oferigués un taller en el públic més jove i en el públic adolescent, i per això oferim aquest taller a tota la població dels instituts de tota Menorca. No? Per tant, de 8, de 9 i 20, els matins estarà en els instituts i els capvespres viatjaran els tres pobles a fer una xerrada col·loqui oberta. I na Maria us explicarà un poc la programació de dia 30 de novembre. Bon dia a tots. Dia 30 farem diferent de setmana de la violència envers les dones i ho focalitzarem tot en el mateix dia. Per tant, totes les activitats que es faran serà justament el dia que coincideix amb el Dia Internacional de les Ciutats Educadores. Aquest dia començarà amb una xerrada col·loqui. Bé, perdó, aquesta es farà el vespre abans, perdó. La xerrada col·loqui es farà a Ciutadella i serà obert, òbviament, a tot Menorca. I serà una xerrada que es diu Jo i la meva ciutat, qui educa aquí, que serà a càrrec d'Eulàlia Bosch, que és una pedagoga, filòsofa i professora que col·labora en la xarxa estatal de ciutats educadores. Per tant, farà aquesta xerrada oberta que es farà a Ciutadella. Després, ja sí, dia 30, nosaltres pensàvem que era molt important que aquesta idea de corresponsabilitat que mostra les ciutats educadores, la filosofia de ciutat educadora, passés a la governança de les administracions. I és per això que vam pensar que era important fer una jornada formativa destinada justament als treballadors de les diferents administracions de Menorca, és a dir, dels ajuntaments i del Consell Insular, també. Aquesta jornada formativa per a aquestes administracions durà per títol Com impulsar la ciutat educadora des de les administracions, i serà a càrrec també d'Eulàlia Bosch, aquesta professora filòsofa que us deia abans que farà la conferència, diguem-ne, inaugural a Ciutadella. En aquest cas, la jornada formativa hem triat que es fes en el centre de Silla, es farà a Mercadal, a la sala de reunions del bar de Can de Futbol, i s'obrirà, com us deia, es farà el matí, s'obrirà a tot el personal de l'administració. Cada ajuntament, per tant, hi enviarà el personal que consideri oportú. Dins ja el capvespre, que serà ja el que serà celebració d'aquesta diada, es faran activitats en els quatre pobles, quatre municipis que pertanyen a la xarxa de ciutats educadores. Per tant, Tamó, Ciutadella, Mercadal i Ferreries. Cada poble ha muntat, diguem-ne, activitats diferents, però és molt clar que la filosofia d'aquesta diada serà empoderar, per una banda, totes aquestes entitats que, com deien a Laura, fan feina dia a dia, no només des de les escoles, sinó sobretot des de l'àmbit general dels pobles, per l'educació, amb aquesta filosofia de tots educam, i per tant seran activitats diferents, però totes amb aquesta mateixa filosofia. I després, dins d'aquesta celebració, hi haurà un aspecte que sí que serà comú, que serà el lliurament, que ho fem per primera vegada, el lliurament del Premi de Bona Pràctica de Ciutats Educadores. Nosaltres pensant que al llarg de tot l'any
totes les entitats, també les escoles, però sobretot les entitats de cada un dels pobles, fan una feina molt potent per educar en diferents activitats i des de diferents àmbits, i trobant que per aquest empoderament que dèiem abans és important fer-los, de fet, un acte de reconeixement i d'agraïment també a tota la comunitat, agrair aquesta tasca educadora. Per tant, tant Amós, Ciutadella com Ferreries, el Mercadal, ha dit que li feia ganes però començaria l'any que ve, es donarà aquest guardó a una de les entitats del poble que consideren que fan feina dins d'aquesta filosofia i dins d'aquests criteris de ciutats educadores. Aquests premis es donaran, per tant, dins el marc de la celebració que farà cada un dels pobles que estan dins la xarxa. Perfecte, Maria, moltes gràcies. Vull donar la benvinguda a Maite Martínez, regidora d'Educació i Cultura de l'Ajuntament de Sant Lluís. No ha pogut arribar abans, s'incorpora ara, però li demanaríem que expliqui una mica quina és l'activitat que es fa a Sant Lluís. Com hem dit abans, en el cartell aquest que presentam i en aquesta roda de premsa, bàsicament presentam tot aquest conjunt d'activitats a nivell d'illa, coordinades amb el Consell Insular de Menorca, però si poguessin compartir aquí, que no tenim temps, si poguessin compartir el programa que fa cada ajuntament d'activitats amb motiu d'aquestes tres diades, seria encara molt més extens. Jo li passaria la paraula a Maite perquè ens expliqui què fareu a Sant Lluís. Bueno, buenos días, perdonadla, me disculpo por el retraso y ya rápidamente paso. El día 17 de noviembre haremos esta festividad recordando los derechos de la infancia. No solamente lo tienen que recordar los niños, sino también los adultos. Hemos buscado la implicación de diferentes agentes sociales, de manera que haremos un pequeño recorrido por el pueblo, por el barrio, por el centro del pueblo, donde están implicados tanto la escuela de música, que llevarán unos músicos por delante de este recorrido, irán visitando comercio, geriátrico, un intercambio también intergeneracional, después visitarán la biblioteca, allí habrá un cuentacuentos, y después en la plaza del ayuntamiento habrá distintas actividades. Aquí está la implicación de padres, niños, todo para resaltar el tema de los derechos de los niños. Esto es lo que haremos en San Luis. A las 11 de la mañana empezaremos y hasta que termine. Bé, aprofitant que xerram, el més immediat que també Ciutadella voldria resaltar que tenim és la trobada d'entitats que sortim al carrer, que és una iniciativa que s'ha fet en anys anteriors, i aquest any la vam de suspendre més de maig per temps, i ara crec que hi ha bones previsions i la podrem fer finalment, i dissabte sortiran 40 entitats i col·lectius en els carrers del casc antic, plaça Pins i plaça Bor de Ciutadella, un poc per mostrar, com dèiem abans, totes les activitats que fan i que d'alguna manera o altra estan ajudant, influenciant i condicionant i fomentant la formació de les persones i ciutadania a Ciutadella. Dissabte matí estem també allà mostrant tot aquest teixit associatiu. Moltes gràcies, Laura. Ferreries i Mos, si voleu argumentar alguna cosa més del programa municipal. Bé, nosaltres feim la roda de premsa demà amb els companys de l'equip de govern per presentar sobretot el dia de la infància, que com sabeu sempre tancam la ciutat, tancam el centre, i serà aquest diumenge, si el temps ens acompanya. I demà ja es desvetllarà una mica totes les activitats. Maria? Bé, pel que fa a Ferreries, enguany hem intentat fer un esforç en la setmana de la violència, bueno, el dia de la violència envers les dones, organitzant, a part de la conferència de Kika Fumero, hem organitzat també dues conferències més destinades més al públic en general. Una dimarts dia 20 impartida per Sandra Bosch, que es dirà, que és una coach que fa feina a nivell d'illa, que es dirà Celebrem l'amor responsable, i també dijous dia 22 una altra conferència, en aquest cas més taller, conferència-taller dirigida per Pilar Camps, que es dirà Acompanyament emocional a la infància, una mirada amorosa. I nosaltres també ho centralitzarem en aquesta setmana dels 20 en els 25. Molt bé, com veus, densitat d'activitats, qualitat, coses molt interessants. Vos donem la paraula en els periodistes si hi ha alguna cosa que vulgueu demanar o comentar.